Següent, que és la moció conjunta dels grups municipals de la CUP Esquerra Més Iniciativa sobre el cas de la UAB 328/2013. Té la paraula el senyor Bea. Bé, suposo que tothom ha llegit la moció. Aquesta no s'ha presentat avui a les 10, per tant hem tingut tots temps de llegir una pàgina i escaig. L'origen d'aquesta moció es troba a la primavera del 2013, ja fa més de 3 anys, en una més de les campanyes contra les retallades a les universitats públiques, que en aquest cas duia a terme a l'Autònoma, entre altres coses per l'encariment de les taxes universitàries que ens han portat a tenir l'honor de ser el país amb les universitats més cares de la Unió Europea. De fet, la universitat pública, de pública, pràcticament li queda el nom, perquè cada cop estem expulsant a més gent de la universitat, l'estem fent més inaccessible, i nosaltres sempre hem dit que quelcom és públic si l'accés universal està garantit. I com que en aquest cas no és cert, perquè la universitat, amb les seves retallades, amb el seu increment de tarifa, està expulsant a molta gent, majoritàriament de les classes populars de l'ensenyament públic, doncs cada cop és més inaccessible. En aquest context, el 2013 es va fer l'ocupació del rectorat, 200 persones del personal d'Administració i Serveis, professors i alumnes van ocupar el rectorat, una ocupació pacífica, que a més durant el transcurs de l'ocupació al final la reivindicació principal era negociar sobre la manera de revertir aquestes retallades que estan produint a la universitat pública. Al final, quan al cap d'un temps van rebre les denúncies, desordres públics, danys, coacció a treballadors perquè no necessiten treballar, en violació de domicili jurídic. El que és evident és que quan fas una ocupació d'un espai, això és així, s'embruta perquè hi dorms, hi ha coses i tot. Però una cosa és embrutar un espai una mica en el transcurs d'una protesta i l'altra és causar desordres públics, danys, qüestions d'aquestes que no, bueno, de fet no són certes. A partir d'aquestes acusacions els demanen entre 11 i 14 anys de presó a les 27 persones acusades. És una animalada, de fet, sembla impossible que passi això, i nosaltres veiem marcat aquesta campanya repressiva en aquesta dinàmica que va a l'estat espanyol amb la llei Mordaza, però aquí també estem veient darrerament de criminalitzar la protesta social i, bueno, vaja, en el fons perseguint el dret de la llibertat d'expressió, el dret de manifestació i qüestions que sembla que fa molts anys que les tenim assumides però que cada cop costen més, tant jurídicament com en tots els sentits, per les persones que decideixen protestar per les injustícies, que no només a la universitat, sinó a la societat s'han vist agreujades a causa de la crisi dels darrers anys. Nosaltres, en el cos de la moció, exposem una mica això, i el que fèiem al final era demanar l'absolució de les... La principal qüestió que demana la moció és l'absolució d'aquestes persones, però també al mateix temps una defensa del que ha dut aquestes protestes i aquesta conseqüent repressió, que és la defensa de la universitat pública, que, com dèiem, amb els augments de taxes, amb les retallades que s'estan produint, doncs cada cop és menys pública i més privada. Per tant, aquestes dues vessants, demanar l'absolució, el respecte als drets democràtics i, en segon lloc, doncs, reafirmar la nostra aposta per l'educació pública, en aquest cas l'educació universitària.